Hola, avui estem l'Eulàlia Roca i jo mateix, el Felipino, comercials i somillers del celler Marroig, aquí a la sala de tastos del celler per parlar-vos i explicar-vos un projecte, un poble, un vi i un tot que sempre va junt. Això mateix, nosaltres formem part de Celler Marroig. Celler Marroig és una de les bodegues històriques de la denominació d'origen Montsant. De fet, es va fundar l'any 1917, és a dir, que tenim més de 100 anys d'història, i aquesta bodega està localitzada al poble del Marroig, un poble petit de 500 habitants, on totes les famílies estan involucrades en aquest gran projecte. Un poble envoltat de vinya, d'argila roja i d'històries relacionades amb el vi. Nosaltres no fem més que embotellar aquestes històries. El que fem és cuidar-les, les transformem i les posem dins en una ampolla perquè puguin viatjar i puguin ser degustades fora d'aquestes quatre parets. Efectivament, i un dels vins que explica més bé aquesta història i que representa millor el caràcter del Marroig és les Sors Vinyes Velles. Molt suposo que el coneixereu, és el nostre vi emblemàtic del celler. És un vi que ja fa uns quants anys que fem, no, Rafael? Des del 98, que es van fer les primeres ampolles, fins al dia d'avui ha estat sempre el nostre estàndard, el nostre barco insígnia de la bodega. I és amb el que posem més carinyo i és el que quan anem fora, quan parlem de la nostra celler, quan parlem de les nostres vinyes, de la nostra bodega, sempre posem com a primera llança. És un vi fet bàsicament amb les varietats autòctones de la Déu Montsant, principalment carinyena, com no podia ser d'una altra manera, perquè la carinyena és la varietat que representa millor el Marroig. Estem en una zona molt càlida, a la zona sud-oest de la denominació d'origen, i és on la carinyena és la varietat més apreciada i la que ens dona aquesta exclusivitat, aquesta activicitat del nostre terreny tan característica. Aquesta carinyena és seleccionada de vinyes molt velles. Ara ja diem que tenen més de 60 anys, quan vam començar a treballar aquí estàvem explicant que tenim més de 50 anys i afortunadament 10 anys després són les mateixes vinyes que estan aportant el seu fruit al nostre vi. És un vi molt Montsant, és un vi molt Marroig, és un vi de llarg recorregut. Avui us presentem l'anyada 2016, que és la que estem venent actualment, però bé, és un vi que el podreu gaudir durant aquest any i uns quants més. És un vi que tranquil·lament aguanta 10 anys en ampolla i es pot disfrutar veient la seva evolució i veient com va avançant amb el pas del temps i també va creixent i va oferir-nos registres diferents de quan és més jove, que és més fresc, més cruixent, doncs a poc va canviant. Bé, només desitjar-vos que gaudiu aquest vi de les Sors Vinyes Velles tant com el gaudim nosaltres. Esperem que us agradi, que gaudiu d'ell sols, en companyia, amb qui vulgueu i no res més. Brindar amb vosaltres, no? Brindem junts. Salut! Salut!